Ara ens compta contes tots els dimecres. Tots, tots, tots. Així que si els dimecres per la tarda voleu tornar perquè vos ha agradat, mos tornarem a trobar aquí. Jo quiero anar. Que no el conte no és el conte de veritat. No, el mateix conte no. Que de contes n'hi ha molts, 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 molts. Avui quin conte farem? Primer me dic... Ella, per la cita roja. No hi ha molt de contes perquè això és centre cultural i no és una llibreria. A més, en la nostra estada a l'interior del Maestrat, tal com en comentàvem, doncs vam estar a la vila de Traiguera, al Centre Cultural Pere Labèrnia. Tot just, ahir per la vesprada, se feia l'estrena de l'activitat denominada El món dels contes, una proposta en la que se treballarà contes i històries mitjançant activitats que permetisquen als més menuts de Traiguera disfrutar d'un moment d'oci i aprenentatge, tal com vam poder comprovar al mateix Centre Cultural Traiguerí Pere Labèrnia, on l'activitat era ben evident. Era el primer dia i, naturalment, els xiquets i xiquetes i Anna d'allà, que era la narradora, se tenien que conèixer per anar ensalçant així tot el que donarà de més, i segurament que serà molt, l'activitat El món dels contes. I déu-n'hi-do, era el primer dia i cada xiquet o xiqueta ja tenia ímpetu i sana alegria per aprendre els contes a través d'Anna Dellà. Allí va, també vam estar a TV1. Una cerca la tenia a casa i se sentia un sorollet. Sabeu què sentia? Sentia... Una abella. Una mosca. No ho sé, m'ha fet de moll, no m'ha volgut obrir. Una mosca. I jo he dit, me construiré una vareta màgica i quan estaré tots estos xiquets amor i canya. És un llapí. No, però me l'he construït i hi ha una vareta. Tu el que vulguis ho pots agarrar, un pal, el que vulguis, que sigui una vareta. Un llapí. Pues jo encara tinc una vareta.